La Generalitat reconeix el treball de l'escultor valencià Andreu Alfaro. El cap del Consell, Ximo Puig, acompanyat pel conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, Vicent Marsà, ha entregat a títol pòstum el 15è Premi Julio González a l'artista, sobre el qual Puig ha destacat la seva capacitat de treball i perfeccionisme. Andreu Alfaro representa allò que forma part de lo que ha estat aquesta simbiosi entre la cultura, el país, la capacitat de fer de la creativitat una eina de superació i una eina també d'internacionalització. La família de l'escultor ha sigut l'encarregada de rebre el guardó, una edició de l'escultura de Julio González, Mujer con ánfora 2, fosa en bronze. Per la seva banda, el conseller de Cultura ha ressaltat el compromís d'Alfaro amb la societat valenciana, les seues gents, la seva cultura i la seva llengua. És també a través de la seva escultura que podem ensenyar a les aules, que podem experimentar, que podem ensenyar als nostres alumnes, als nostres xiquets i xiquetes, explicar i fer geometria, explicar i fer art, explicar i fer matemàtica, explicar i fer cultura, explicar i fer tantíssimes coses com són la pròpia història del nostre país. En homenatge al premiat, des del 15 de juliol s'exhibeix al hall de l'IBAM l'escultura d'Alfaro Figura en Movimiento, on romandrà fins a finals d'aquest any.